Hola, em dic Andreu Gallar i avui tenim un enfrontament de Match Play. 18 forats. El Mas Gorombau. Andreu Gallar contra... Guillem Muñoz, també conegut com a Manya, Handicap 5 i jugador del Menta Rural Pitjampat. Ell és en Manya i... Hola. A veure qui guanya. Qui guanya més forats guanyarà el partit. Creu. Surto jo. Creu. Moltes sort, eh? Per totes. Que guanyo millor. Bueno, sembla que tu tens una oportunitat de birbi, eh? Important, eh? Anar per davant de com al principi. No vaig a fer el birbi, eh? Vaig a quedar-me al costat. Toma! Senyor birdi! Per què no anaves a fer-lo? Que quedarà dos verdis i que marca el va parir. Si vos era vengo. Ui, crec que queda molt partit encara. Ja, però bueno. Va, petita. Hòstia, Andreu, això és verdi donat, eh? És verdi donat, això no... Això, contra això no puc lluitar. De màquina. Vaya crack. Vinga. És bo. Farem un tiro suau i que vagi a puesto. Va, petita. Ricardo Hollywood, no? Ricardo Hollywood, cau la càmera, Andreu. Jo ho he dit que era un tio dur, eh? Uita. Uita això. Bueno, ara retallo, eh? Vámonos! Vinga. Verdi. En Manya s'ha deixat una oportunitat de birdi i jo hauria de treballar una miqueta més. Passat? Andreu, crec que vas massa fort, eh? Només necessita un par. Molt bé! Empatats! Forat 5, l'hem de cardar dalt, eh? Petita, crec que sí. Hòstia! Vámonos! Però has botat al costat? Andreu, fica-la a dalt. Fora! Ja està, aquest forat ja és teu, no? Té pinta. Si vols tirar un altre, tu mateix. Poi te'l piqui, eh? Aquest joc pot passar de tot, ja has vist. Estic al búnquer. Bona. Molt bé. Tio, m'ha faltat força, tio! M'ha faltat res, un dit! Un dit. Vámonos! Manya, dos.
petita, va petita, va pa! Bo! Cap a dins! Guanya manya 2. Petita! Com m'he passat? Una mica. Quina ceba, tio! Cau o no cau? No cau res! Al final! Vámonos. Olha l'arbre, tio. Que bona. Ara ell s'ha deixat un tir complicat al costat de l'arbre. I jo l'he deixat al costat de bandera. Començarà la remuntada? No. Si l'Andreu fa el verdi, no faig res. És molt bona. Va. És molt bona. Ha faltat fort, sí, que prefereixo deixar-me un 3 que no anar per fer el verdi. Ole! Vaya curveteta! Vamos! El verdi. Ja està. No cal ni que tiri, m'ha aniquilat. Bé. Vámonos. Molt bé. Dos parts. Manya 2, Andreu 0. Passa, passa. Ha passat. Bona. Que justa! Molt bé, manya. Bé, tio, ben jugat, eh? Recorda, cuida l'entorn, no embrutis el camp i subscriu-te al canal. És gratis. Ben tirat. Par i par. Doncs seguim. Bé. Manya 3 amunt. És bona. És bona, és bona. Crec que potser caurà un pèl a l'esquerra. Uau! Tia, m'ha agafat ben bé la caiguda a l'esquerra, ho he dit, eh? Caurà una mica a l'esquerra, pam! A dintre. Bé, ben jugat, tio. Fa ben en contra, en Manya no sap quin pal agafar. Amb el 56 quedaré curt. Ho faré el 52. És bo. Té bona pinta. Molt bon tiro. Jo estic aquí, tampoc el tinc malament. No em quedaré curt. Oh! Bon intent, Andreu, bon intent. Molt bé, aquí aguantant. Molt bé, Andreu. Un forat més. Ui, vaig estar nerviós, eh? Que bo. Obre una mica. Obre.
Només que empatem aquest forat ja he guanyat. Però... espero realitzar-ho. Jo espero que no. Olé! Olé! Això se'n diu salvar un matchball. Oh! Molt bé! Bon tiro, bon tiro. Com aguantes aquí la pressió, tio? Molt bona. Que just que ha anat. Me cago amb la mare que... Un altre matchball. No, l'he topada! Fora límits. Uf. Oh. Oh, ben tirat. Molt bé, Andreu. Tens l'oportunitat d'empatar-me. Si empatéssim aquest forat, doncs hauríem de fer el forat un altre cop i fer un play-off. Apa, el forat 18. Quasi fas gol in one. Uau, supera això! Ho intentaré. Bueno, m'he deixat un pat en baixada. Crec que... hi haurà un desempat, perquè... l'Andreu se l'ha deixat per Verdi i jo no ho tinc tan fàcil. És un pat que si el fico guanyo. Estàs nerviós? No. Ha passat molt a prop, però no, eh? Molt bé! Verdi per empatar el partit. Hi haurà play-off. Old Square. Forat de desempat. Què has fet ara? L'has topat. M'he topat, eh? Ara has de tirar un altre. Molt maca. Passat? Passat. Cinc. Cinc. Ara tu has de fer menys d'un cinc per guanyar. Què? Com ho veus? Ho veig factible. Faré un pat d'acostament per intentar fer el par. I puc fer el bogey. Amb el bogey em serveix la victòria. Roda, roda! Bé! Ja el tens. La tinc per part. Vamos! Ja està, Andreu. Ben jugat, tio. Jugat, naco. Vamos! Jo he començat molt bé, però m'he anat desinflant mica en mica. I aquí ell ha mantingut un ritme sòlid tota la partida i al final, victòria merescuda. Vale, treu. Un plaer fer aquest match play amb tu i ens veiem a la pròxima, no? Ens veiem a la pròxima. Fins a la propera. Adéu!